vaig fer la carrera d'actor, a mi m'agrada actuar, perquè en circumstàncies que m'he anat trobant a la vida he fet de tot una mica, he fet de tècnic també, he fet de director, he fet de tècnic, de cap tècnic. Dirigir a la tele m'agrada dirigir actors amb el tipus de programa que faig. A Polònia i a Cracòvia jo vaig començar fent d'actor, però jo no he sabut imitar mai, i al cap de 2 o 3 anys que estàvem fent Polònia, feia personatges anònims, van començar a Cracòvia. I hi havia molts imitadors que no eren actors i necessitaven algú que jo tenia experiència, m'hi vaig posar i els hi va anar molt bé, els hi funcionava i a partir d'aquí vaig començar a dirigir. Però m'agrada més actuar. L'única diferència d'un actor o d'una feina liberal com la nostra a les altres és que nosaltres hem de buscar feina cada 2 per 3. Si nosaltres fem un muntatge cada 6 mesos hem de tornar a buscar feina. Si no surts per la tele és... Jo vaig amb actors col·legues meus i sortim i aquell que surt per la tele, home, tu! I tu acabes de fer la funció amb ell i ni t'han vist. No s'arrisca a veure, m'agradaria veure aquesta obra de Shakespeare. No, m'agradaria anar a veure el Pere Arquilloé fent. Això és el que vol la gent. Hi ha públic de teatre, públic que hi va molt, que consumeix, li agrada, que el seu hobby és consumir teatre. Com consumir museus, o consumir llibres, o consumir el Barça, no?